La variant de la carretera BB-4131, la carretera de Casserres, al seu pas per Puig-reig, continua tallada al trànsit des que el passat 24 de juliol un roc de grans dimensions caigués a la via com a conseqüència d'un despreniment. També aquesta carretera, aquest vial urbà, el vam decidir tancar el mateix dia 24 de juliol, el dia que, mentre migdia i tarda, va caure una pedra de grans dimensions sobre la via, una pedra que feia com 1 metre cúbic o més, això una tona i mitja aproximadament, i ens va semblar que per evitar riscos, per evitar que ningú prengués mal, perquè hi ha altres roques que són susceptibles de caure, entenem, vam decidir tancar la via fins que els tècnics pertinents no diguin el contrari, no valorin el risc que hi ha en aquest moment de que caiguin altres pedres i pugui prendre mal a algú. Aquesta esllavissada és l'últim de tot un seguit de problemes d'aquesta via des que es va inaugurar l'any 2011. La variant depèn de la Generalitat de Catalunya i es va construir paral·lelament a l'autovia C16 per millorar la comunicació del poble, juntament amb altres vials del municipi de Puig-reig. La via presenta deficiències de construcció en els talussos, així com la manca d'enllumenat per robatori de coure i que no s'ha reposat mai. Per tot plegat, i per garantir la seguretat dels veïns, l'Ajuntament ha decidit esperar l'informe dels tècnics i mentre no es duguin a terme les obres d'arranjament, sense la garantia de la Generalitat, la via continuarà tallada al trànsit. La setmana passada, dijous concretament, vam tenir una visita, una entrevista amb el director general de carreteres, el senyor Xavier Flores. Ens vam emplaçar aquesta setmana, primer divendres, però al final serà aquest dijous, dia 6, a les 10 del matí, amb els tècnics enginyers de carreteres, que vindran a valorar in situ la situació, com està, valoraran si s'ha de mantenir aquest vial tancat o no, i amb el compromís de que al setembre s'arranjarà tots aquests trams que estan pendents d'arreglar. La variant, d'1,5 quilòmetre de llargada, enllaça l'autovia C16 per l'alçada de Cal Prat amb el polígon Riera de la Sala a la sortida de Puig-reig per la carretera de Casserres, estalviant el pas pel centre de la població i facilitant l'accés a l'autovia als vehicles de la zona nord del municipi. L'Ajuntament de Puig-reig té el compromís del govern que arranjarà la carretera el proper mes de setembre. La previsió és que passarà a titularitat municipal a partir del mes d'octubre.